Les obres preliminars del nou polígon industrial de les Llicorelles començaran aquesta setmana. L'empresa que s'encarregarà de l'execució del projecte aprovat l'any 2017 és Goodman, d'origen australià i està especialitzada en naus industrials logístiques. Tal com ha explicat el seu country manager Ignacio García, s'ha dividit la construcció en tres fases, la primera destinada a la urbanització pública de la zona. En les setmanes vinents es demoliran les antigues construccions i s'ordenarà el territori, també construint un accés al que serà el nou sector industrial. El proyecto de Molins, por la situación estratégica de Molins en cuanto a la cercanía a Barcelona y en cuanto a la comunicación con las principales vías de comunicación, para nosotros es un activo estratégico porque siempre pensamos en el largo plazo conjuntamente con los inquilinos que luego operan en nuestras naves. L'alcalde del municipi, Xavi Paz, ha valorat el projecte com una oportunitat per a Molins de Rei, més enllà dels beneficis econòmics, i és que el territori de sòl industrial ocupa més de 200.000 metres quadrats i s'ha aconseguit que un 66% sigui públic, concretament 135.000 metres quadrats. En aquesta línia, la següent fase del projecte efectuarà obres de construcció i urbanització en part del sòl, però també de reforestació. Segons informa el representant de Goodman, es recuperaran més de 120.000 metres quadrats del parc de Collserola. Som conscients que hi ha algun risc que hem de millorar i ara fèiem referència i farem referència, però en definitiva el que hem de fer és acabar de fer ciutat, acabar d'endreçar un àmbit que fins ara no està del tot endreçat, que ofereix oportunitats econòmicament parlant, que ofereix oportunitats des d'un punt de vista mediambiental, evidentment, i també, com dic, des de l'ocupació. Finalment, l'última fase del projecte seran les obres de construcció de dues naus logístiques en el sector, una de distribució i una altra de multinivell, les quals es preveu tenir operatives l'estiu de 2020. Les obres del projecte començaran definitivament a principis de l'any que ve. Tota la circulació, que ara es genera a Molins de Rei, si el que es vol és...